Live streaming is on. Bona tarda, estem aquí en directe aquest dimecres a la tarda en la segona sessió del cicle sobre l'Església després del confinament, un cicle que hem organitzat entre Catalunya Religió conjuntament amb Ànima 7, hem organitzat les dues entitats de comunicació, i un cicle que és la segona sessió que fem a partir del documental que va produir Ànima 7, que es va emetre ja aviat farà un mes, sobre com va viure l'Església al temps de confinament, un documental molt del moment, molt vivencial del que estava passant en les setmanes de confinament a dins de l'Església, el que havia fet, i passat aquest període doncs, hem decidit obrir aquests 3 espais de reflexió sobre què ve després del confinament, que és el que es pot veure en el documental. El documental Església Confinada, doncs és un documental que es pot veure ja al YouTube. També ara des de fa pocs dies està subtitulat en 4 llengües, tant en català com en castellà, com en italià, com en francès, com en anglès. Per tant, si coneixeu gent de fora que pot estar interessada per conèixer l'experiència que hem viscut durant el confinament aquí a Catalunya, doncs també els hi podeu passar l'enllaç i el poden seguir amb les traduccions subtitulades. Aquest espai que hem fet d'aquest cicle de 3 xerrades, que vam començar fa 15 dies, compta amb el suport i el patrocini d'institucions religioses del Banc Sabadell. Aquest servei especialitzat del Banc Sabadell està destinat especialment a les institucions que provenen i que treballen en l'àmbit religiós. En alguns moments de Catalunya Religió heu pogut veure alguna informació sobre alguns d'aquests serveis, sobretot vinculats a temes de donatius, temes vinculats a facilitar el que són aconseguir mitjans també econòmics pel funcionament de l'Església o pel funcionament d'entitats socials. Avui no parlarem de diners, de fet de diners en parlarem més en l'última sessió que ens referirem a l'emergència social. Avui parlarem de salut i si acabéssim de fer aquest trípode de diners i salut, doncs de l'amor, que és la pastoral, el treball de l'Església, ens en vam parlar la setmana passada. Per tant, avui centrats en la salut és el que ens presenta tot seguit i conduirà aquest debat la Laura Mor, que és la directora del documental, la que està conduint aquestes 3 sessions i que presentarà els convidats que ens acompanyen avui, als quals també els fem un agraïment avui als que esteu aquí i també en general a tota la gent que hem estat aquests dies del confinament al voltant del documental i d'aquesta mateixa cicle de xerrades, que quan hem demanat alguna cosa la resposta sempre ha sigut que sí, cosa que és molt d'agrair perquè són gent de gran vàlua, gent que tenen altres ocupacions, però que sempre han estat disponibles a aquesta voluntat de comunicar i d'explicar-se, sigui a través del documental o avui a través d'aquesta taula rodona que ara ja ens passa a conduir la Laura Mor. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Bona tarda a tots. Moltes gràcies per ser aquí, també la gent que ens seguiu per internet. Aquesta segona sessió, Tenir fe en la salut i en la malaltia, ens situa en el marc de l'experiència del confinament. Ens semblava que era una bona oportunitat recuperar coses que hem viscut i projectar-les en endavant. És a dir, en parlem molt aquests dies de quins són els aprenentatges. Concretament, avui ens volem centrar com s'ha acompanyat, com l'Església ha fet aquest treball d'acompanyament espiritual, també en situacions de dol, de malaltia i de mort. Veure també si s'han produït situacions de conflicte, quines dificultats hi ha hagut en el camp sanitari, com s'ha hagut de replantejar l'atenció als malalts, què ha implicat perdre un familiar i també, per tant, veure la resposta espiritual si ha servit o no a les persones que s'estava atenent i amb una visió més global entendre quin sistema sanitari tenim a Catalunya i quina seria la reivindicació des d'una perspectiva d'ètica cristiana, què es pot fer, què es vol proposar per transformar aquest sistema de salut, que integri la globalitat de la persona, totes les seves dimensions i que sigui just en essència. Avui, per parlar de tots aquests temes, ens acompanya el Carles Muñiz, que és rector al Prat de Llobregat. El Carles ha estat pacient per Covid-19. Ell té aquesta experiència, per tant, de malaltia. Bona tarda, Carles. Com estàs? Refet, estàs refet. Bona tarda, Laura. Sí, refet.
de fet. Molt contents que estiguis avui amb nosaltres aquí i que puguis també compartir aquest testimoni aquest primer contacte teu també des d'un hospital, que implica també ser capellà en aquest context, no? Com ho has viscut quan has estat tu la persona atesa i com has desenvolupat aquest rol, no? Ho has explicat en altres plataformes, avui també estarem molt contents que ens ho comparteixis aquí. També tenim amb nosaltres la Margarita Bofarull, ella és religiosa del Sagrat Cor, és metge, és teòloga, és la delegada de Fe i Cultura de l'Arquebisbat de Barcelona i, a més, estàs en comitès d'ètica assistencial en el cas de Sant Joan de Déu, també en el Borja. Bona tarda, Marga, com estàs? Hola, bona tarda, Laura. Molt bé, gràcies a Déu. Com deia el Jordi, mil gràcies pel sí aquest incondicional, pràcticament, o decidit que vas fer en el moment de participar també en el documental com tantes altres persones. La Marga és una de les protagonistes del documental Església Confinada i ens ha donat aquesta visió també des de la teologia per entendre de forma més fonamentada aquesta experiència que ens ha descol·locat a tots. Gràcies a tu, Laura, per convidar-me també. Gràcies. També tenim amb nosaltres la Mar Rosàs. Bona tarda, Mar, com estàs? Bona tarda, Laura. Bé, moltes gràcies per convidar-me i per haver creat aquest espai. La Mar ens pot ajudar molt a entendre també des del que dèiem abans, també des de la filosofia i des de la perspectiva de l'ètica cristiana, quina aportació pot fer al moment que estem vivint. Ella és filòsofa, treballes a la càtedra Ethos d'Ètica Aplicada de la Universitat Ramon Llull i, a més, ets membre de Justícia i Pau. Des d'aquí també parlarem aquesta tarda de tots aquests temes. Si us sembla, comencem llançant un vídeo, que és un petit fragment, un minutet, d'una de les escenes del documental, que ens situa en què vol dir i com ha intentat l'Església fer aquest acompanyament en un context de crisi sanitària, des de la vessant de les persones que feien aquest acompanyament espiritual, sobretot, i des de les persones que mirem aquesta situació, que és com que s'ha viscut en els hospitals i com s'ha fet l'acompanyament des de l'Església en una crisi sanitària. Doncs endavant. Hem anat posant cada vegada més sobre la taula la necessitat de no descuidar-nos com a persones i els passos que s'han anat fent des del primer dia cap aquí per no deshumanitzar la mort i, sobretot, ajudar a fer dols que siguin enriquidors, doncs ha estat una tònica de tots els companys. I s'estan trobant persones que s'han mort soles a casa seva. I això sí que és trist. Que les persones que t'han donat la vida les deixis d'aquesta manera és molt greu. Trobar una persona amb confinament que està deshidratada, que està desnutrida i bruta perquè la senyora no es podia netejar, no es podia rentar, pobreta, això és greu. En canvi, a l'hospital no tenen la família, però estem nosaltres i sempre hi ha algú que està acompanyant aquella persona, sempre pot haver-hi algú. Dèiem que la persona que estem atenent no està sola, està acompanyada per tot de professionals que hi estan posant vida. Les persones que han estat en hospitalitzades aquests dies han viscut, deia ara des de Sant Joan de Déu, ens deien que no han estat soles, que els professionals han sabut acompanyar. Carles, tu que hi has estat, sentit que estaves ben acompanyat, que estaves en bones mans i la situació malgrat la incertesa, t'has sentit acompanyat, que hi havia una família que era a prop teu? Jo diria com diferenciar dos moments, el temps que vaig estar, la setmana que vaig estar a la UCI, per la dificultat de comunicació, només em comunicava amb els professionals que
intervenien en mi, no? I aquesta era la companyia que jo tenia i la capacitat de comunicar-me, no? I després, quan ja surto de la UCI i vaig a l'habitació i vaig a la planta, que això també em permet comunicar-me amb persones que no estaven a l'hospital, no? Des de la família, amb el Josep, que és l'altre capellà amb el que estem aquí al Prat, i tants amics i tanta gent de la parròquia, aquesta comunicació i aquest saber-te acompanyat, no? És diferent, però en un primer moment és la proximitat i la comunicació amb els professionals que s'ha donat, ha estat de qualitat, ha estat molt humana i molt professional. Què diries que n'has après tu d'aquest temps de malaltia? El donar valor a la vida, el donar valor a la vida i aquesta vida en majúscules, no? Com aquest gran projecte de Déu, no? O vital, no? Les relacions, les mirades, el tracte. No? Jo em sento com a remogut, no? En com gasto la meva vida, no? En quina orientació li dono. I després també, breument, clar, quan surto de l'hospital i després de fer els 14 dies de confinament, de seguida, el Josep també, no? Però jo què comencem a fer? Acompanyar les famílies en els enterros, no? En aquelles pregàries tan dures en el cementiri davant d'un nínxol, no? Posant-hi el fèretre amb 3 persones, a través del telèfon intentant recuperar converses amb gent de la parròquia o amb gent del Prat, no? Aquesta vida que ens semblàvem que la controlàvem, que érem amos i senyors d'aquesta vida, una mica se'ns ha desfet, no? O se'ns ha desfet a les mans. I jo, aquelles 3 setmanes a l'hospital, per mi va ser un retornar sobre aquesta vida, no? I després, quan he sortit, doncs vinga, un altre cop a intentar cuidar-la i intentar acompanyar-la, no, diria. De fet, moltes vegades el rol dels capellans és d'un cert lideratge, no? Dins de les comunitats, un pal de paller. A l'hospital eres un més entre els altres, però mai vas deixar de ser capellà, no? Això, aquesta experiència, com ha estat? Sí, jo em deia, fins i tot abans d'anar a l'hospital, quan vam començar amb el confinament, jo em deia a mi mateix com viure aquests dies de confinament i també quan vaig anar a l'hospital com a un home creient i com un home creient que ets capellà, Carles, no? I per tant, perquè clar, al final el capellà el que hem de ser som homes creients i ho materialitzem en una forma concreta, no? En el meu cas, a Prevera Diocesa, però sí que des del primer moment, quan vaig a urgències, al CAP, aquí al Prat, com després tot seguit, quan ja entro a Bellvitge, a l'Hospital de Bellvitge, a urgències, doncs sempre jo recordo la pregària de dir, mira senyor, aquí estic, a les teves mans, que es faci la teva voluntat, però també que jo sàpiga viure com un home creient i com un home capellà. El context també fa no oblidar-te, perquè també és cert que a l'Hospital de Bellvitge hi treballa molta gent del Prat. Jo a urgències vaig compartir aquelles hores i aquell espai amb gent del Prat, que es reconeixen, que parlen, que comentem, i per tant a l'entorn tampoc no em va permetre oblidar-me del que jo soc, i fins i tot anècdotes divertides que després si queda temps a la UCI o amb professionals que reconeixen que ets el capellà. Això també és una qüestió per donar gràcies, que el context també ajuda a no oblidar-te del que tu ets, i això també ho agraeixo. Marga, tu diries que l'experiència espiritual pot enfortir en moments de dificultat? Hem triat aquest títol, el tenir fe en la salut i en la malaltia. De vegades sembla més evident que en moments de salut, quan les coses van bé, quan hi ha una certa tranquil·litat, estabilitat o normalitat, el tema de la fe pot quedar segons com aparcat o és un afegitó amb el que molta gent conviu
però no es qüestiona, no es posa en quarantena. I, en canvi, quan venen maldades, el tenir fe és més complicat, no? En canvi, hi ha gent a qui això l'ha reforçat. Com ho veus tu? Sí, jo veig que quan passem moments de dificultat, com pot ser la malaltia, de fet, el que procurem és enfortir-nos interiorment com a persones, no? És a dir, reforçar els nostres eixos vitals, podríem dir. I jo crec que aquests eixos vitals, i si em perdoneu la referència personal, jo no he patit la Covid, però jo vaig tenir un càncer fa 10 anys. I jo me'n recordo en el moment del diagnòstic, després del vespre, estava a la capella de casa meva i deia, però a veure, Margarita, tu què és el que t'aguanta la vida, no? I t'agafes aquest eix vital de manera molt important, no? I penso que aquests eixos vitals, en el fons, són les nostres relacions vitals, no? La relació amb Déu, la relació amb els altres, la relació amb la creació i també la relació amb una mateixa, no? Perquè al final som una unitat i hem de viure molt reconciliadament tot això. Llavors, jo crec que ens enforteix claríssimament pregar. La pregària és amor, és energia i això no queda mai en sac buit, no? Jo moltes vegades sento una força que dic no sé d'on em ve, però dic sí sé d'on em ve, de molta gent que està pregant també per mi, de la meva pròpia pregària, no? Tenir cura de la vida interior és una cosa que t'enforteix, no? Ja et dic, posar bé els teus eixos, no? La solidaritat és una cosa que ens enforteix, aquesta relació amb els altres, no? Obrir la nostra mirada més enllà del propi malic. Llavors, jo et diria que la fe, a veure, la fe és fe. Què vull dir amb això? Doncs mira, t'has quedat descansada fent aquesta fe. Vull dir que la fe no és una certesa. I la fe no treu dubtes a vegades. I la fe no treu patiment. De fet, jo sempre dic que, per exemple, el llibre de Job a la Bíblia, el patiment de l'innocent, aquest dolor de l'innocent, és com el gran escàndol de la fe, per entendre'ns, no? O sigui, la fe no et treu els dubtes ni et fa el camí, per entendre'ns, més fàcil, però sí que et permet fer-lo millor, perquè aquesta força interior que dona la fe, que saber-te, en el nostre cas dels cristians, que la nostra vida està en mans d'un Déu que ens estima, d'un Déu que fa camí amb nosaltres, que no ens ha creat i ens ha deixat estar, sinó que comptem també amb una comunitat creient, la comunitat eclesial. Doncs jo penso que això, evidentment, que ajuda molt, i és un do i és una gràcia que agraeixo, ajuda molt a viure els moments difícils també, no? I també és una energia per compartir i per donar gràcies en els moments, entre cometes, més dolços o més fàcils, no? I una energia que no queda només en un mateix, sinó que també fa que ens obrim, no? Les persones. És que, Laura, ara m'has quedat com congelada. Quin és el rol també social, no? O diria, quin ha de ser el paper dels cristians en una situació com aquesta, no? A banda d'un treball individual o per enfortir aquestes coses que comentaves, no? I fonamentar, tenir uns eixos. Això, com s'ha de visibilitzar portes enfora? És que, a veure, un dels eixos també t'he dit que és la relació amb els germans, no? O sigui, un cristià, per definició, no és mai un individu amb una relació unipersonal, sinó que creiem en el Déu i Pare de nostre Senyor Jesucrist, que ens ha fet germans. I, per tant, hi anem en una mateixa barca, no? El símbol de l'Església és una barca, m'agrada molt. No anem cadascú al nostre aire. I, per tant, el rol del cristià jo crec que és sempre aquest camí comunitari, aquest patir amb el que pateix i riure amb el que riu, aquest donar la vida pels altres. Jo penso que això és indestriable, no? Diu la primera carta de Sant Joan que qui diu que estima a Déu a qui no veu, però no estima el seu germà al qui veu, és un mentider. És que afirmacions d'aquest gruix estan a la Bíblia, no? I, per tant, jo crec que és molt bonic. I també penso que la Covid, la pandèmia aquesta, ens ha posat molt, és una altra cosa que sempre comento, no? Però molt de relleu, una cosa que forma part de la tradició de l'Església,
ja des de Sant Tomàs ho va sistematitzar molt a la Suma Teològica, però aquest valor comunitari de la vida. La vida, evidentment, és un bé personal, però la vida també és un bé comunitari. I no podem entendre la nostra vida al marge de la vida dels altres, no? I la vida de cadascú depèn de la vida de tots. I això jo penso que és molt bonic i és molt bona notícia, també, no? Des de l'ètica cristiana, des de l'humanisme cristià, Marc, quines aportacions creus que són interessants de tenir en compte pel que s'ha viscut i també amb una mirada de futur, no? O de present immediat? És a dir, quines reivindicacions, tenint en compte aquesta comunitat que ha de sostenir, acompanyar, no? I mirar de fer-hi costat, què porta l'ètica cristiana? Quins criteris creus que són importants de tenir presents? Gràcies, Laura. Bé, crec que ara té sentit fer referència a un document que hem elaborat des de l'entitat de Justícia i Pau, que és una reflexió des de la bioètica, però amb la intenció de veure quins aprenentatges podem fer de la pandèmia per orientar el sistema sanitari de cara a casos anàlegs o similars en el futur. Llavors, jo crec que aquí almenys hi ha 2 o 3 idees importants. La primera és insistir en el fet que no hi ha unes vides que valen més i unes vides que valen menys. En una situació de manca de recursos, cal fer un triatge. I ara ha hagut de passar. El triatge ja es fa habitualment, es fa per decidir quin pacient es prioritza en una donació d'òrgans, qui es posa abans en una llista d'espera, és a dir, el triatge ja es fa habitualment, però ara s'ha accentuat tota la lògica del triatge, lògicament. Llavors, el que succeeix és que quan es fa triatge, normalment es recorre al que anomenem una família ètica utilitarista. Hi ha diferents famílies ètiques, és a dir, diferents maneres d'entendre què és allò que està bé. Hi ha unes ètiques de tipus deliberatiu, unes ètiques de tipus deontològic, unes ètiques de l'hospitalitat, que anomenem, unes ètiques conseqüencialistes. L'utilitarisme s'inscriu a dins del conseqüencialisme i postula que allò que està bé és maximitzar el bé o maximitzar la felicitat que es fa al màxim nombre de persones. I això s'ha traduït a prioritzar unes vides i, per tant, no prioritzar-ne unes altres, cosa que era inevitable, evidentment, però a partir d'aquí jo diria que uns quants discursos han fet un salt conceptual que crec que és inquietant i que hauríem d'alertar i evitar, que és el següent. Cal prioritzar aquelles vides que tenen més valor. Aquest és el sant. I en moltes ocasions s'ha traduït en que tenen més valor vol dir que encara poden ser més productives en el pla econòmic o en el pla social. I per això, o en gran part per això, com tots sabem, s'ha privat de respiradors, i quan dic respiradors em refereixo també a llits a la UCI i tot el que va amb això, a persones molt grans o a persones molt malaltes o també a persones amb discapacitat intel·lectual, malgrat ser joves, per exemple. Quin model sanitari volem en aquest sentit? Jo diria que en el model sanitari que volem no hi ha d'haver respiradors per tothom. I quan dic respiradors també dic llits a la UCI, dic tractament, dic... El que hi ha d'haver, diria jo, són respiradors per tothom que en vulgui, per tothom que en tingui el desig. I en el cas de persones que no es poden expressar, per totes aquelles que creiem que si poguessin expressar-se en voldrien. Si no en volen, evidentment, cal fer el que en bioètica anomenem una LET, una limitació de l'esforç terapèutic, com es fa quan un pacient, per exemple, no vol continuar un tractament oncològic. Ara bé, si la persona vol seguir vivint, si existeix la manera de fer-ho, sense un aferrissament terapèutic, sense un tractament fútil, aleshores cal fer el possible perquè sigui així, encara que es tracti, per exemple, d'una persona amb discapacitat intel·lectual que té el que nosaltres solem anomenar poca qualitat de vida. Em sembla molt inquietant que gran part de la societat hagi donat per descomptat que hi ha unes vides que valen més la pena de ser viscudes que unes altres i que, per tant, diguem a una persona amb discapacitat intel·lectual, per exemple, que com que té poca qualitat de vida, la seva vida no es prioritzarà. Al capdavall és la seva vida, és la vida que ell vol seguir vivint, és la vida de la qual ell gaudeix, independentment de la qualitat que a nosaltres ens sembli que té. Si ell la vol viure, hem de fer el possible perquè sigui així. Jo diria que aquest és el sistema sanitari que volem. Aquesta idea de que no hi ha unes vides que tenen més valor que unes altres, que no hi ha unes vides que valen més la pena de ser viscudes que unes altres,
és una idea pròpia de diverses religions, per descomptat, però no és només una mania d'algunes religions, sinó que és una idea que inspira també la Declaració Universal dels Drets Humans i les constitucions democràtiques, no? I es pot insistir en aquest sentit des de tot aquest marc. És cert que quan hi ha manca de recursos cal fer un triatge, i això és inevitable, però jo crec que aquí cal fer un matís important. S'ha dit que, o s'ha fet el símil amb l'economia de guerra, i em sembla que el símil és vàlid, però només fins a un cert punt, no en altres, té un límit molt clar, i és que no hem estat en una guerra amb tot el que implica una guerra, malgrat que el símil sigui vàlid fins a un cert punt, com deia, perquè resulta que vivim en una societat de l'abundància, que en alguns sentits és molt exuberant. I és cert que per més ben preparats que estiguéssim per la pandèmia, segurament no s'haurien pogut evitar tots els morts, segur que no, d'acord, però s'hauria pogut fer molt millor, perquè estem en una societat de l'abundància i, per tant, haver d'acabar amb un discurs utilitarista, fent un triatge amb tota la cruesa amb què s'ha fet en alguns llocs, s'hauria hagut d'evitar. Marga, com ho veus tu, tot això? Em sembla que comparteixes gran part del discurs. Comparteixo totalment el discurs que ha fet la Mar, perquè, per començar, tota vida humana té la mateixa dignitat. És a dir, la dignitat és ontològica, no és quelcom que algú ens hagi de donar o ens pugui prendre, no? I el valor de la vida humana és incalculable, de tota vida humana, no? És veritat que hi ha hagut, sobretot en els moments, diríem, més crítics, en què s'estava col·lapsant les possibilitats de molts llocs, hi ha hagut alguns moments que algunes institucions han hagut de prendre decisions molt dures. Jo ara estic pensant, perquè ara també tindrem casos, i ja n'hi ha de fet, d'un estrès posttraumàtic amb alguns professionals, no? Recordo una metgessa que em deia és que jo tanco els ulls i veig morts, i els continuo tancant i veig la UCI saturada, i els continuo tancant i només tinc llàgrimes. És a dir, aquestes situacions es donen, no? Però jo crec que també s'ha posat de relleu, clar, no pensem només... O sigui, ara també està qüestionat una mica el sistema sanitari en si mateix, no? S'ha qüestionat l'hospitalocentrisme que hem patit durant aquesta temporada. Ara comencen o tenim ja tests més universals, d'abast més universal, i atenció primària aquí ha reclamat amb raó el seu rol, però ha estat... És a dir, és tot el sistema que està també qüestionat. El tema de les residències dels avis seria per un monogràfic, no? Però també he posat de relleu on posem els avis o la gent gran en les nostres societats. Realment estan en el lloc que els hi correspon o els hem menystingut moltes vegades, els hem arraconat? Hi havia moltes residències que no han tingut equips de protecció, ni han tingut mitjans, ni recursos ni humans ni materials, no? Fins ben entrada la pandèmia. Jo crec que tot això ens ha d'anar qüestionant com a societats amb una mirada positiva de dir, a veure, reconduïm això, reconduïm de manera que la gent tingui el que ha de tenir, no? I que les persones grans estiguin en el lloc que es mereixen, de reconeixement, d'estima. Han sortit aquests dies moltes biografies de persones que han perdut la vida, persones grans, i veus que moltes d'elles són persones que van néixer o que han patit una postguerra. Han anat passant coses molt dures i han aixecat un país, també. No oblidem que la gran crisi del 2008, molts avis la van aturar amb les seves pensions, acollint els fills que estaven a l'atur, o que es desnonaven. Aquests avis se n'han anat i moltes vegades s'han anat sols, no? Jo crec que això ens ha de qüestionar molt com a societat per tractar de tenir una societat molt més justa. És a dir, el pes de la injustícia, jo sempre dic una altra perogrullada, no? Però és que el mal fa mal. I que el mal fa mal vol dir que el mal i el pecat potser jo no el pateixo directament, però el mal que faig algú el pateix, no? I hi ha situacions d'aquestes que posen molt més, aflora molt més, fa més palès la injustícia i el pecat estructural.
que tenim a les nostres societats. Deies, Marga, que d'alguna manera cal reconduir tota aquesta situació, no? Buscar nous models. L'experiència des de les parròquies, Carles, no sé si idealment és des de... Ens deien l'altre dia en el primer diàleg, no? La parròquia ha exercit un paper com de família i allà on s'ha vist que realment era una família no hi ha ningú que hagi quedat despenjat, no? Perquè tothom ha procurat saber, ha assegurat que tothom tingués les necessitats cobertes. En el cas dels avis d'aquest col·lectiu, què passa amb la gent gran a les parròquies? Què s'està fent? Se'ls té en compte, se'ls acompanya, acaben sent un gruix molt important de les persones que assisteixen a missa cada diumenge, no? Quin paper tenen i com l'estructura d'una parròquia, per exemple, o d'una comunitat cristiana assegura una manera de funcionar diferent on, el que deia també la Mar, no hi ha diferències en la dignitat de la vida de les persones, sinó que es parteix d'una igualtat universal, no? Per intentar respondre, a veure si us he dit bé això, em sembla que en aquests dies de la pandèmia una mica el que ha sortit a la llum és el que s'anava fent, tant a nivell personal, quan jo he viscut la malaltia, em sembla que com he viscut la meva vida abans. I llavors, la parròquia hem intentat fer el que fèiem adaptant-nos a la situació actual. O sigui, en comptes d'anar a visitar la gent a casa, doncs ens trucaven per telèfon, i era un mitjà diferent, però la causa, el que ens motivava, era la mateixa, que la gent de la parròquia estiguessin connectats els uns amb els altres. Aquí al Prat les parròquies tenen molts grups, moltes associacions, doncs intentar transmetre que els responsables d'aquests grups, els responsables del centre d'esplai, què havia de fer? Doncs intentar comunicar-se amb les famílies del centre d'esplai, els responsables de la catequesis amb les catequistes i les famílies de la catequesis. L'Associació de la Mare de Déu de Montserrat, que és una associació formada per dones i ara moltes ja grans, doncs vinga, la Junta que truqui a les persones, a les associades. Hem intentat fer aquesta xarxa, però això s'ha pogut fer perquè ja es feia abans. Abans el mitjà era anar a berenar juntes i ara ha estat trucant-nos per telèfon. Però jo el que sí que he anat descobrint és que diríem que res ha canviat en el sentit, sinó que ho hem hagut de fer d'una manera diferent. Jo he hagut d'aplicar la meva fe en aquest context de la malaltia, però em sembla que és la mateixa fe que tenia abans d'estar malalt, una fe senzilla, des de la confiança. Doncs això que a tu, Carles, t'ha fet bé durant el temps que jo em considero un home creient, és això mateix el que he intentat viure en el context de la malaltia. I llavors, a mi em sembla que les parròquies, amb la gent gran, però amb totes les franges d'edat, hem intentat fer això, però que jo el que sí que he vist és que era expressió del que ja anàvem fent. El banc d'aliments, doncs els primers dies, en comptes de venir la gent al banc d'aliments, doncs portàvem el menjar a les cases de la gent, però era una cosa que ja es feia, no hem fet coses noves. El mitjà, l'eina, sí que és novedosa perquè el context ens obligava, però hem intentat concretar ara i aquí aquelles crides que la parròquia sent en el seu conjunt. Ara ve un repte gruixut, també ens anticipaves abans, que és com s'acompanya el dol. Recuperen moltes famílies un procés que s'ha hagut de congelar durant unes setmanes i alguns mesos i això torna a sortir, s'ha de treballar, s'ha d'acollir com a comunitat també.
sí. No sé, en el teu cas, Carles, això com ho afrontes, com ho estàs afrontant? I lliga també amb el que estàvem comentant, no? Que al final, quan parlem de tenir salut, també vol dir tancar la vida d'una forma digna, no? Ens deia també el Sebastià en el vídeo que el que han intentat era no descuidar-se com a persones, no? I humanitzar processos i fer dols que fossin enriquidors. A nivell social, a vegades un tabú molt gros, poder dir que de la mort se'n pot viure alguna cosa positiva, no? O aquesta part de riquesa d'aquesta situació, d'aquest moment de la vida que arriba a tothom. Com ho veus, Carles? Ho dic, ho explico des de l'experiència que hem fet a les parròquies al Prat, però segur que hi ha moltes altres realitats enriquidores en aquest sentit. Insisteixo que era un diàleg que fèiem amb el Josep, que és l'altre capellà que està aquí a les parròquies del Prat, i pròpiament ell és el rector de les parròquies del Prat, i sí que vam intentar respondre a la pregunta de què és el que hem de fer davant d'aquesta situació, que anàvem rebent notícies de mort de persones de l'entorn parroquial i també de l'entorn de la ciutat, i nosaltres, vinga, què havíem de fer? Llavors, vam fer un petit document amb l'ajuda dels Germans de Sant Joan de Déu, d'acompanyament en el dol, acompanyament en la malaltia i en el dol, i el vam enviar per les xarxes socials que tenim les parròquies, i vam demanar a la gent de les parròquies, al gruix de la comunitat, que se'l fessin seu i que en fessin ús per oferir-lo a persones del seu voltant. Que quan teníem notícia d'alguna situació o de malaltia o de mort, doncs nosaltres aconsellàvem que fessin arribar sempre amb prudència, amb humilitat, com a oferiment. Mira, si vols, llegeix això, que ens sembla que pot ser una bona ajuda i així. I el segon pas va ser oferir-nos als preveres de les parròquies del Prat per acompanyar en la celebració religiosa. Això també ho hem anat descobrint, com la celebració religiosa ajuda, acompanya en el dol més del que potser ens pensàvem, i com tantes i tantes famílies necessitaven aquest espai per plorar junts, per guardar silenci junts, per confiar aquella vida, aquella mort en aquesta resurrecció del Déu de Jesús. I llavors també vam fer com una petita campanya publicitària, també a través de les xarxes socials, on nosaltres explicàvem que les parròquies del Prat estaven disposades i obertes a fer aquestes celebracions. També hem hagut de desvariar dubtes, però podem pregar si en les cendres, però si no hi ha el cos podem fer la pregària, però hem hagut de donar resposta a aquests dubtes i sobretot facilitar al màxim la celebració, un dia, una hora, un lloc on ens convoca la vida d'aquella persona i on ens convoca la confiança, l'esperança en la resurrecció, aquesta vida per sempre. I això amb el Josep dèiem, els primers dies ens va costar més, però ara veiem que n'estem fent forces celebracions, moltes, veiem que les famílies estan agraïdes, els hi fa bé aquesta celebració i també estem contents d'aquella petita trobada que tenim abans de cada celebració de conversa amb la família, on la família ha d'expressar quin és el sentit de la vida, què és el que entenen per la fe, per què demanen l'element religiós en aquest context, per què després de tants mesos necessitem, creiem que caldria aquesta celebració. A nosaltres hi estem com fent, dedicant-hi hores, però la veritat que estem contents, si és aquella expressió de estem fent allò que ens toca fer ara, que és acompanyar, i no només els preveres, sinó el conjunt de les parròquies del Prat, aquesta realitat de la mort i la malaltia de tantes persones. Això fa pensar també que és una qüestió bàsica. No sé, Marc, vols parlar, oi?
No, Laura, anava només per complementar Sí, el que endavant. comentàveu. Per fer un dol, evidentment, calen molts factors i és difícil en molts sentits, però un d'ells, els estudiosos del dol, el que diuen és que és més difícil fer un dol quan no s'ha pogut acomiadar aquella persona. No? Per exemple, quan el mort ha desaparegut i mai s'ha pogut trobar el cos, o quan estàvem lluny de viatge i no ens hem pogut acomiadar, la persona ho viu a vegades amb un sentiment de culpa, d'haver fallat, de no haver estat a l'alçada, de no haver fet allò que convenia. No? I en aquest sentit, penso, i des de Justícia i Pau hem fet aquesta reflexió també, que el sistema sanitari que tenim podria millorar en alguns sentits. No? I intento explicar molt breument. El model sanitari que durant bastant de temps hem tingut és un model que anomenem biomèdic, que està centrat fonamentalment en aspectes en la dimensió biomèdica de la malaltia, de la patologia. Des dels anys 70 cap aquí, progressivament s'ha anat instal·lant, implementant, amb més o menys èxits, però arreu del planeta, jo diria fins i tot, en moltes regions almenys, el model que anomenem biopsicosocial, és a dir, que creu que la vivència de la malaltia no és només conseqüència de factors estrictament biològics, sinó també psicològics i socials, i que la patologia també incideix en aquests factors i que, per tant, si el que ens interessa és el benestar del malalt, hem de dur a terme un abordatge integral, una aproximació que diem un enfocament holístic. La nostra sensació és que, arran de la pandèmia, hem anat enrere. En nom de preservar uns béns estrictament biomèdics, de salvar vides, s'ha abandonat, o en molts casos s'ha abandonat, aquesta atenció a les dimensions més socials i psicològiques de la malaltia. Per exemple, aquest hospitalocentrisme que esmentava la Marga va una mica en aquest sentit també. L'atenció primària ofereix una atenció molt més holística, molt més integral que no l'hospitalària en la qual hi vas per un episodi agut, diguéssim. Per tant, diguéssim que demanem o reivindiquem que si torna a haver situacions anàlogues, dissenyem formes imaginatives per poder acompanyar els malalts i els moribuns. És a dir, això de que un malalt de coronavirus a prop de la mort havia d'estar aïllat, no podia tenir contacte amb els seus familiars, això és inadmissible. És inadmissible, jo crec, des del punt de vista de les societats democràtiques. Jo diria que la qualitat democràtica d'una societat es valora en part per com té cura de la gent més vulnerable, i també és inadmissible des d'un punt de vista cristià. I aquí hi ha moltíssimes imatges, evidentment, dins de l'Evangeli. Penso, per exemple, en Maria al peu de la creu. És a dir, la gent que sofreix no s'abandona. Aleshores, crec que caldria pensar formes imaginatives per acompanyar aquests malalts. Dic imaginatives perquè, evidentment, cal evitar el contagi també. No és tan senzilla la fórmula. I recuperar l'esperit d'un model biopsicosocial que no només brinda una atenció sanitària més completa a la persona, mori o no mori en aquell moment, sinó que també, de cara als familiars, a l'entorn afectiu, facilita dins de les possibilitats un procés de dol. Gràcies, Mar. De fet, justament volia preguntar-te per aquesta qüestió, com quedava integrada la dimensió psicològica, emocional, espiritual en aquests processos de dol. Digues, Carles. No, breument, amb aquests diàlegs que hem tingut amb famílies, arrel de la mort de l'avi o d'un familiar, sí que veiem que es dona aquest repensar quina era la meva relació amb aquest avi, quina era la meva relació amb la mort. Ho dic perquè aquest exercici que ens feu fer vosaltres de retornar sobre una experiència perquè la propera vegada sigui diferent, sigui més coherent. Jo veig que també es va donant en aquests diàlegs que fem amb les persones que venen per un enterro, perquè ha mort un familiar directe o un amic. Hi ha una pregunta sobre què havíem fet fins ara. Un amic em deia, és que jo, Carles, no sé anar a la residència on hi havia la meva àvia. No hi sabia anar perquè no havia anat mai. Perquè era un trasto. Ja l'havia descartat a la meva àvia. I ara, quan la mort ja l'ha descartat definitivament, ostres, o coses que n'hem parlat altres vegades, el sentit de la mort,
fins que no ens topem amb ella, doncs no ens fem les preguntes, no? I no sabem com respondre en aquell moment, no? I per tant, em sembla que, o jo vull que a mi mateix m'agradaria trobar més eines per poder ajudar per poder tornar sobre l'experiència viscuda, no? A veure quins interrogants ens sorgeixen, no? Quins són els deures que jo personalment tinc pendents, quins són els deures que com a societat, com a col·lectiu, tenim pendents, no? A mi, això, escoltant a la Mar, em suggeria això. Ja està fet. Tenim la paraula, Marga, també vols afegir-hi alguna cosa? Sí, jo volia afegir que, de fet està dit, no? Però que tot això jo crec que ens convida a treballar molt més per la justícia. Perquè, com bé deia la Mar, el model biopsicosocial, a veure, hi ha una cosa amb salut que està molt clara, que són el que anomenem els determinants socials de salut, no? Això va més enllà de si estem en un moment de pandèmia o no de pandèmia. Penseu que en el mateix Barcelona, entre districtes, hi ha anys de diferència en quant a l'esperança de vida. Aleshores, això no és casual, és a dir, hi ha uns determinants que, segons el nivell socioeconòmic, doncs, per exemple, això determina el tipus d'habitatge i penseu que ara, amb el confinament, no és el mateix estar confinat 5 persones en un pis de 50 metres quadrats que estar-ne en un de 200, o estar amb llum natural o estar en una habitació d'una pensió que només dona amb un cel obert interior. Incideix en l'alimentació, incideix en la possibilitat fins i tot d'accés a determinats recursos sanitaris o a determinats tractaments. Llavors, jo penso que això ens convida a tenir una mirada molt més global, però d'anar més al fons, no? No podem mantenir societats tan injustes. I jo penso que la nostra fe també ens empeny, o sigui, el cristià és profeta des que el bategen, no? I el profeta és el que denuncia i anuncia, però hem de fer les dues coses, no? I, per tant, el papa Francesc, en el Pla per ressuscitar, que va escriure, diu que no podem escriure el futur d'esquena al patiment de tantes persones, no? I, per tant, quan mirem endavant, hem de mirar sobretot a les persones que moltes vegades estem deixant als marges de la història, no? Les persones que estan en situació de major vulnerabilitat. Perquè és veritat que vulnerables som tots, però fa poc, en una webinar que havíem organitzat des del Borja, el professor Jorge Ferrer de Puerto Rico ens deia tots anem en aquest oceà tormentós, però uns fan el viatge en llot i uns altres el fan en pastera, no? A veure, compte, tots som vulnerables, però hi ha persones que estan en situacions d'especial vulnerabilitat, no? I amb molt menys recursos per fer-hi front. Doncs a mi em sembla que això, lluny de desanimar-nos, ens ha d'empènyer amb il·lusió i amb ganes a treballar per un món molt més conforme al regne de Déu. El que està clar, i una mica vam mirar de recollir-ho en el documental, teníem molts testimonis de dins de les comunitats i organitzats de forma no improvisada, no? Com deia el Carles, és a dir, hi ha xarxes que ja existien, hi ha formes de treball cooperatiu que ja existien, hi ha un bagatge, hi ha una experiència i hi ha molta creativitat a l'hora de trobar solucions, aquestes que també demanava la Mar que es posessin en marxa. Mar, demanaves la paraula. No, sí, molt breument, estic totalment d'acord amb el que planteja la Marga. Si volem una societat més justa, i al final això ens convida a reflexionar sobre aquesta manca de justícia en molts aspectes, això té a veure amb com tractem la gent més vulnerable, amb quins factors, quins determinants socials de la salut els fan més vulnerables, però també la pandèmia ha posat de manifest una cosa que tots sabíem, però que miràvem cap a una altra banda a vegades, que és qui té cura de la gent més vulnerable moltes vegades? Qui és el personal que treballa en residències cuidant els nostres avis, per dir-ho així en general, no? Moltes vegades són persones molt vulnerables elles mateixes, que han passat per un procés migratori molt difícil, amb les dificultats econòmiques, de xarxa efectiva que això suposa, etc. Per tant, amb quines condicions contractuals treballen els professionals sanitaris o molts d'ells, amb quina estabilitat, amb quins recursos. Ja està, Laura. Gràcies per l'aportació, perquè realment a vegades sembla que ens n'oblidem
que hi ha un capital social importantíssim i que aquesta societat no té només un rostre, però que sí que es fan evidents i molt patents aquestes desigualtats. Si us sembla, no sé, Carla, si volies afegir alguna cosa més. Hem obert, han anat sortint temes molt interessants. Globalment, la qüestió de reorientar a partir de l'experiència i de no, com deia el Carles, de no voler passar pàgina també molt ràpid i anar a una altra cosa, sinó retornar a això que s'ha viscut per detectar en un primer punt aquestes injustícies, revertir-les, posar tot el talent a favor d'aquestes persones que pateixen més. Ens quedem també amb la imatge de Maria al peu de la creu. La persona que pateix no se la deixa sola i això sí que hem constatat que l'Església ho ha tingut molt clar. No és d'ara, però amb el documentat tenim molts exemples de que això és una cosa que és constant, però que no es pot abaixar la guàrdia. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Breument. Sí, Carles, endavant. Diria només per acabar que igual que parlem que la pandèmia ens permet retornar sobre la vida, crec que també ens obre un interrogant sobre quina és la nostra fe. Em sembla que també s'inicien com uns processos de purificació de la nostra fe, d'aquesta relació, quina és la relació que tenim amb Déu. Si és una relació mercantilista, i utilitzo l'expressió, crec que tots l'entenem, però també entenem que cal purificar-la. T'ha salvat perquè li he pregat molt a Déu per tu. No, això no funciona així. I jo amb algú li he dit, i si jo m'hagués mort? Si jo m'hagués mort, això què és? És el fracàs de Déu. Vol dir que és la prova que no hi ha Déu, no hi ha fe. Ho dic perquè caldria una quarta sessió per aprofundir més també en aquesta malaltia, com purificar la nostra fe, perquè jo almenys personalment i alguns inputs que rebo penso, espera, aquí cal... Jo no sé si tots tenim tan clar la vivència aquesta, que la fe té a veure amb el fracàs, amb la vulnerabilitat, amb la por, i que no ens ho estalvia, sinó que li dona sentit a això. Això són paraules supermaques que ara cal viure-les, però em sembla que aquest període de malaltia, a mi personalment, també m'ajuda a repensar que hi ha sota aquest gran paraigües que jo anomeno fe, que és el que jo espero de Déu. Sobre això també cal una purificació. Retornem d'alguna manera al títol de la convocatòria d'avui, del tenir fe en la salut i en la malaltia. És a dir, més enllà de la condició, situació, circumstància personal o col·lectiva, com és aquesta fe de fons i a què porta els cristians a viure i en les àrees i esferes de compromís diversos com els que hem anunciat i coneixem de primera mà molts dels que som aquí. Moltíssimes gràcies, Marga, moltes gràcies, Mar i Carles, per participar avui d'aquest diàleg. Em sembla que les aportacions han estat molt bones i que han anunciat molts temes que potser sí que ens animarem i farem més diàlegs més endavant. En tot cas, queda ben subratllat que hi ha un camí de reflexió a fer i que s'ha de fer de forma col·lectiva. Gràcies a tots. Dono la paraula al Jordi. Molt bé, doncs gràcies, Laura Mor, per haver conduït aquesta segona sessió del cicle sobre l'Església després del confinament. Hem vist que realment avui hem anat a l'essencial, els temes fonamentals, surten transversalment en altres moments, però crec que avui és quan hem tocat més a fons. Recordar només que la setmana que ve, el dimecres 8 de juliol, també a les 6 de la tarda, per aquest mateix canal, tant per la web d'Ànima 7 com per la web de Catalunya Religió, tindrem l'última sessió que ens centrarem en la part més social, el que hem dit l'emergència social davant de la crisi econòmica que ha significat també el postconfinament. Qui ens acompanyen són
un jesuïta que està el Roger Torres, que és el president de la Fundació Arrels de Lleida, però també centrat en l'àmbit del sense sostre, hi ha gent que està potser més al llindar. Una tècnica de la Fundació Escó dels Maristes, la Laura Gonzalo, dedicada més a l'àmbit directe familiar, de barri, etc. I també l'arquebisbe Joan Enric Vives, en aquest cas bisbe d'Urgell, però en aquest cas també com a representant de la Conferència Episcopal Tarraconense i també de tot el treball conjunt més vinculat a l'àmbit de Càritas que està realitzant l'Església en aquest moment. Doncs res més, agrair també a les institucions religioses del Banc Sabadell el suport que ens donen en aquest cicle i us esperem a tots la setmana vinent. Gràcies. Adéu-siau.